tant d'aquí com de fora. Aquest cap de setmana a Eivissa, un públic que s'espera que vagi creixent a mesura que vagi creixent durant tot el cap de setmana. Enguany el 25è aniversari de la declaració de Dalt-Vila, Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. Molt bon dia des del baluard de Santa Llúcia a Eivissa. Mireu, dia 4 de desembre farà 25 anys que la UNESCO declarava a Eivissa Patrimoni de la Humanitat, una distinció que reconeix la biodiversitat cultural i patrimonial també d'aquesta ciutat. De llavors ençà, el segon cap de setmana del mes de maig, els carrers del centre antic recorden que per aquí han passat fenicis, romans, àrabs, cultures i civilitzacions que segle rere segle han contribuït a construir la idiosincràsia, la riquesa i el patrimoni cultural també d'aquesta ciutat. Una ciutat que a partir d'avui ja i fins diumenge respira festa pels quatre costats. Esther de Miguel, endavant. Així és, sobretot aquí al recinte emmurallat, que des d'ahir es troba immers a l'edat mitjana, atraent així milers de visitants tant d'aquí com de fora aquest cap de setmana a Eivissa. Ahir cap vespre, i per cert, crec que enguany amb novetats. Gemma Guasch. Una de les novetats d'enguany és que aquí, al Passeig de Vara de Reis, s'incrementa el nombre de paradetes, la majoria són d'artesanies. L'entrada a la fira, just al costat, a la plaça del parc, es concentren les activitats i atraccions per als infants. Com dèiem, es compleixen aquests 25 anys de la declaració de Dalt-Vila com a Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. L'any 1999 això va ser possible gràcies a la feina i a l'esforç i al consens de les forces polítiques que hi havia en aquell moment. Xico Tarrés i Enrique Fajarnés van ser dos personatges, dues figures que van jugar un paper clau. Teníem un gusanillo a l'estómac de no pogués anar bé. Nosaltres, 5 minuts abans, no sabíem si sortíem o no. I quan vam dir el nom d'Eivissa, clar, allò va ser una alegria terrible. Ara sabrem com va anar tota aquella història. Després tornem a connectar des d'aquí, des de Dalt-Vila. Fem ara un petit repàs de com continua l'actualitat al món. Marta Montoya, Estudis Centrals, quan vulguis. Moltes gràcies, Joan. Tot d'una tornarem amb tu, però abans, com dius, repassam altres titulars d'aquest divendres. Començam el Consolat, Irene Sala. El turisme incívic i la massificació han centrat el Consell de Govern d'avui. Llum verda a la modificació del decret de turisme d'accessos. Llum verda, com dèiem, a la modificació del turisme d'accessos que passa a dir-se de turisme responsable. El mateix dia que el Consell de Govern ha donat llum verda a la creació d'una mesa de diàleg per analitzar i reflexionar sobre la saturació turística a les illes. I el Consell de Mallorca rebaixarà en 18.000 el sostre de places turístiques. Marina Heredero. És la primera mesura del Consell Insular, diu, per lluitar contra la saturació. Avui dia les places turístiques a l'illa són unes 412.000 i aquestes seran les definitives. Ja no n'hi haurà més. El sostre de places actual permetia créixer fins a les 430.000. El Consell d'Eivissa vol regular l'entrada de vehicles a l'illa. La institució insular ha aprovat avui traslladar la iniciativa al Parlament per poder fixar un topall de vehicles que puguin circular per l'illa. L'objectiu és que pugui entrar en vigor l'any que ve.
I davant la proliferació de cicloturistes a les illes, la Direcció General de Trànsit planteja prohibir el pas a ciclistes a determinades vies. Deberíamos incluso plantearnos hacer uso de señales de prohibido ciclistas, porque aunque no es popular la medida de poner alguna señal de prohibido ciclistas, lo tendríamos que hacer por la seguridad de incluso de ellos mismos. Accident mortal a la carretera que uneix Santa Margalida amb el Port d'Alcúdia. Una dona de 59 anys ha mort després de xocar contra un vehicle que viatjava en direcció contrària i que, per causes que s'investiguen, ha envaït el carril pel qual circulava la víctima. El conductor, que ha quedat ferit lleu, hauria donat positiu en drogues i en alcohol. I aquest cap de setmana, Chillida torna a Menorca. L'illa del Rei acull l'exposició Chillida a Menorca. L'exhibició compta amb 63 peces de l'artista basc, algunes creades durant els estius que va passar a Menorca. Després vos ho contarem.